El projecte Gestia va néixer a partir d'una inquietud de compartir, d'aprendre. És un projecte que estem creant entre 3 associacions i culturals de diversos països, d'aquí de Catalunya, el Pirineu en aquest cas, de Grècia i d'Irlanda, i hem estat treballant ja des de fa molts anys junts i sempre hem vist moltes diferències en formes com treballem, però també perquè les comunitats amb les quals treballem són també molt diferents. Al mateix temps, la creació d'un espai artístic comunitari té molts elements molt semblants i un d'aquests elements és creació dels espais no formals, socials, dins dels espectacles que creiem, dins dels tallers, que podem oferir a les persones dins dels concerts. Realmente lo que ha pasado durante este día es maravilloso. Volver, digámoslo, a la normalidad de una u otra manera. Luego de estar prácticamente un año separado de los conjuntos, de los grupos, de las aglomeraciones, y entrar digamos, en un viaje a partir de la improvisación, de lo que sale del corazón, de lo que fluye a través de lo que está sonando entre todos. Es maravilloso esa comunicación que hay, poder encontrarnos en un espacio de diferentes sitios, diferentes idiomas, diferentes pensamientos, diferentes culturas, y simplemente comunicarnos a partir de la música es algo genial, es algo que hay que experimentar. Doncs aquests tallers coneixes més gent de la que fins ara coneixies. Aleshores això per mi és molt important de conèixer gent com vosaltres i com els nois que van estar aquí el dia que vam fer el berenar aquest i la festa, com et dius, i havies de dir el nom d'aquest, després el de l'altre, després el teu i coses així, però que és per connectar un mogollon amb vosaltres i a tot al voltant del món. Per mi sou genials. Dins del projecte, cada entitat havia de crear unes activitats, no?, que siguin justament per afavorir aquesta connexió entre les persones, per crear aquest espai comunitari artístic on puguem trobar-nos, compartir, aprendre i inspirar-nos i experimentar. I al Pirineus Creatius, vam crear una setmana de la nit blanca, que va ser una setmana de tallers de diverses disciplines artístiques, un concert que va inaugurar el programa Insomni de la joventut d'aquest any, i també es va concloure amb un espectacle itinerant musicat que es va fer a Llagunes, al Museu de Camins, que és un projecte fantàstic que porten allà i que ens va inspirar molt a partir de les seves històries, a partir de les històries de patrimoni, no? Un munt d'històries que van recopilar i que serveixen molt per compartir aquesta història del lloc on vivim. I es va crear aquest espectacle on vam poder ballar juntes, vam poder fer un sopar comunitari després de l'activitat, que es va fer una caminada on també hi havia molta oportunitat de connectar-se amb la natura, perquè la natura també ens inspira moltíssim i crea un escenari perfecte on l'art i les persones es puguin trobar i es puguin connectar entre elles. Aquesta activitat d'avui
ha representat tota una comunitat que de fet realment porta molta història, el fet dels camins històrics de la gent que vivia aquí abans. Per tant, realment el que ens connecta a tots és la natura, per una part, la cultura i la història de la gent gran amb la gent jove, sobretot. Una manera de connectar-nos entre nosaltres i una cosa que no es perd de la tradició, sobretot. El meu nom és Ramon i sóc un dels actors que estava dintre de l'obra de teatre que hem representat a Llacunes. El procés de la creació d'aquesta obra de teatre, aquesta representació, ha estat molt xula perquè hem pogut connectar amb aquesta part dels orígens d'aquestes muntanyes, d'aquesta zona pirinenca de Catalunya, i ha estat molt bonic poder utilitzar paraules, poder utilitzar expressions i poder connectar amb les arrels i al mateix temps poder connectar amb les altres actrius que participaven amb mi i crear tots junts aquesta idea bucòlica dels pobles de muntanya. Jo em dic Lluïsa i he tingut la sort de poder cantar en aquest projecte a Llagunes amb uns companys de músics també i de compartir aquesta experiència que em sembla tan bonica perquè no només té a veure sobre música i interpretació, sinó que a més té a veure sobre algo molt local, que és com una gent voluntària s'agrupa per reparar uns camins i per fer-los del poble un altre cop. Llavors, si ja compartir entre diferents disciplines artístiques és algo preciós, quan té a veure amb algo de la gent d'un lloc, per mi encara és com més bonic i ha sigut com supermaco, no només que poguéssim crear conjuntament, sinó que a més tingués un sentit a nivell més social, que fos el de recuperar uns camins i unes històries que estan perdudes. El nom de projecte Estia ve del nom de la deessa grega de la llar, la deessa de casa, la deessa de la comunitat, de les connexions entre les persones. Jo crec que també el nom d'aquest projecte resumeix molt els nostres valors, per què volem fer aquest viatge d'aprenentatge, d'entendre més, de fer molta més recerca, de com podem crear aquests espais on les persones es sentin benvingudes, es sentin lliures, es sentin escoltades i es sentin part d'algo molt més gran. Per mi aquesta experiència ha estat superinteressant perquè he pogut conèixer la història del poble i el que més m'ha agradat és com s'ha transportat en aquella època amb molta facilitat. Per part dels actors ho han fet superbé. Em sembla que sense tenir un escenari, o bé tenir l'escenari propi, el natural del poble, i només les robes i la seva parla, et senties realment com si estiguessis en aquella època i entenent com funcionava tot. La veritat, m'he sentit superconnectat amb la natura i amb la gent, perquè era una situació de vegades de silenci, d'estar en comunió amb la natura, i altres vegades amb la música, i molt animat, i trepitjant directament la gespa, sentint l'aigua. Era una sensació de comunitat, de connexió amb la natura i amb la gent super bonica, m'ha encantat. Bueno, es que en realidad esto es lo que hace hacer un blog de gente que vuelvan, la juventud, por ejemplo, que hay mucha juventud que ha venido, que se unan a nosotros, que se unen a la gente mayor, que escuchen, que vean lo que éramos antes, como estos señores bien han dicho, lo que hacíamos, y bueno, que es muy bonito de poder andar por la naturaleza, que no por el asfalto o la Rambla de Barcelona.
Bueno, en realitat les expressions artístiques, qualsevol tipus d'expressió artística, des del teatre fins a la música, són bones i són bones experiències. Per tant, dintre de l'oferta cultural que hi ha per la comarca i pel Pirineu, doncs és sempre molt agradable qualsevol expressió artística que es fa. A més, de poder gaudir no d'una sala, sinó d'un entorn de muntanya, de parcs, d'un concert a la piscina, tot es fa molt millor. La varietat dels events culturals que hi ha hagut també està molt bé, perquè hem tingut creació, composició, escoltar música, veure teatre, és una varietat bona. I després, a mi personalment, el que és poder veure gent d'arreu del món m'omple molt, i que no em tingui que desplaçar a qualsevol altre país per gaudir del món i que el món vingui aquí és fantàstic.